Imatges d'ara fa un any, quan Joan Planelles arribava oficialment, ho podríem dir així, a Tarragona i es feia càrrec del comandament de l'Església del Camp de Tarragona. Arquebisbe, ara veiem, li he agafat la imatge, veient aquestes imatges, suposo que li deuen portar molts records, i ja fa un any, i quin any? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, sí. Suposo que no es deuria pensar que quan vostè prenia possessió, ara veiem les imatges, aquell 8 de juny, que seria un any tan complicat, no? Certament, perquè aquest any ha estat complicat, tot plegat, no? Hem de lamentar les inundacions, sobretot de l'octubre, no? Després, el tema de la petroquímica. I després ens ha vingut el Covid, que això, de fet, ja ha ultrapassat tota previsió. I, per tant, ha estat un any molt atípic. I bé, i l'hem viscut de la millor manera possible, donant sentit i esperança malgrat tot, i fent el que hem pogut fer a cada moment i encarant la situació d'acord amb les circumstàncies. Són coses les que han viscut dures, de fet encara les estem vivint, perquè encara tenim això que se'n diu Covid-19 que està entre nosaltres. Què ha estat per vostè el més pitjor? Després anirem pel millor, no es preocupi, que també li preguntaré el millor, que segurament han hagut coses que són per destacar. Però què ha estat per vostè el pitjor d'aquest any? El pitjor d'aquest any? Bé, els tres fets que he dit, o sigui, perquè els vaig viure amb intensitat i amb dolor, sobretot els dos primers, i ara, amb el tema del Covid, doncs amb una gran sorpresa inicial, però també amb esperança, no? Perquè jo crec que ens ha fet reflexionar tots plegats. Ha estat com una... ho vaig dir un bon moment, en els primers moments, vaig dir, és com una quaresma obligada per a tots, gairebé, això, perquè això tot d'una que et diguin que t'has de quedar a casa. Que passa que està durant 40 dies, Sí, està durant, sí, no sabem, també ho deia, no sabem quan arribarà la Pasqua, deia. Per tant, però bé, veiem que de mica en mica va arribant, també. I aquí, de fet, és una crida, d'alguna manera, a canviar quelcom, no? I que l'hem d'entrellocar entre tots. O sigui, aquí no podem donar receptes màgiques, sinó que, d'alguna manera, la mateixa societat, tots plegats, les entitats civils, també l'Església com un més aquí s'hi posa, doncs hem d'anar trobant el sentit de tot plegat i veure el present i el futur amb esperança. Com ha viscut el confinament, perquè d'alguna manera penso que aquesta setmana tots donem per acabat un confinament, no per acabar de la situació de crisi, però sí el confinament. Com heu viscut el confinament a l'Església de Tarragona? El confinament ve en el moment inicial amb una gran sorpresa, però de seguida es va veure la capacitat d'iniciativa per encarar la realitat. De seguida vam veure la necessitat d'alguna manera de tenir les esglésies reservades, mirar que no es propagués el contagi i d'oferir telemàticament la dimensió religiosa i, per tant, de seguida hi va haver moltes iniciatives en aquest camp. Des de l'arquebisbat mateix vàrem començar a oferir les misses telemàtiques des de la catedral i aquí vull agrair la col·laboració de TAC12, sobretot durant aquells dies de Setmana Santa, que també us va afegir aquesta iniciativa, per tant és d'agrair, però també de molts altres mossens que varen intentar des de les seves parròquies oferir el mateix. I fins i tot amb aquell tracte molt personal, les trucades telefòniques a molta gent, aquella atenció personalitzada d'anar-se trucant, d'anar dient, d'anar oferint, tot això vaig veure una gran capacitat d'iniciativa en aquest sentit, això d'una banda. I després, d'altra banda, la dimensió social. Des de la primera setmana vam veure que aquí se'ns estava canviant quelcom i que a Càritas i a les entitats socials, en aquest sentit, se'ls girava molta feina. Això ho vam veure des de la primera setmana, perquè fins i tot des de Càritas, des de Sant Egidi, des de la Fundació Bona Nit,
es va acarar el tema, fins i tot col·laborant amb l'Ajuntament, de cara a aconseguir el mateix pavelló del Serrallo per als sense sostre, no? D'alguna, certament que hi havia altres entitats, Creu Roja, amb tota la seva força, no? I amb tota la seva estructura, però també com un granet de sorra més, l'Església de Tarragona, per mitjà d'aquestes entitats socials, va oferir i hem ofert el que bonament hem pagut, no? I això és de lloar, i per tant agraeixo l'esforç dels voluntaris i de tots els que han treballat en aquest sentit, i estan treballant. Més enllà d'aquests aspectes que ara comentàvem, els ha afectat el virus personalment a la seva comunitat de mossens? A la comunitat de mossens hi ha hagut algun mossèn que ha tingut el virus. Gràcies a Déu, bueno, han estat, que a mi m'ha arribat, que han estat tres, dos ho han superat, un va sortir a les notícies de, sí, de mossèn Fort. Ara li anava a dir, més enllà de mossèn Fort, que es va assabentar tots perquè... Sí. Més enllà de mossèn Fort, hi va haver un altre mossèn jove que ho va tenir, però ho va tenir molt lleu, va estar confinat amb tots els protocols, etc. I se'n va sortir molt bé, sense ni haver de fer llit ni res, però després un altre el vam tenir en quarantena perquè havia tingut contacte sense saber-ho amb una persona, doncs, que tenia el virus, i després, malauradament, un mossèn gran, doncs no va superar la malaltia i va morir a conseqüència d'això. O sigui, hem tingut una baixa d'un mossèn ja molt gran que estava jubilat però que no va superar el problema. O sigui, això és el que hem tingut a nivell estrictament de mossèns. Després també hi ha hagut alguna religiosa que ho ha tingut i ho ha superat. Vostè durant el confinament va demanar que els presos poguessin anar a passar aquest confinament a casa. Això va crear una certa polèmica. Suposo que referia als presos que tinguessin permisos, segon, tercer grau, com es coneix. Sí, sí. Vostè sap que va causar una certa polèmica, això, no? Bueno, mira, jo diria més que polèmica, doncs mira, va ser notícia, diguem-ho així, no? A mi em va semblar que en aquells moments ho havia de dir i ho vaig dir concretament el Divendres Sant. El Divendres Sant, l'Església, ja si agafeu el missal romà, l'Església prega pels presos i els exiliats. Hi ha una pregària específica, una pregària que ja ve marcada. I per tant, em va semblar que era el moment oportú. I a més, en aquells moments de Setmana Santa, hi havia hagut, no?, tot aquest tema de dir què han de fer els presos de segon i tercer grau, doncs quines possibilitats tenen de... També hi havia aquella incertesa de dir què passarà, o sigui, encara no havíem arribat al punt alt de la malaltia, no?, perquè em sembla que el punt més alt va arribar la primera o la segona setmana de Pasqua, no? El pic, sí. El pic, que en diuen, sí, això, el pic, no? Són terminologies que hem anat aprenent aquests dies. Sí, el pic, gràcies per l'observació. Per tant, estàvem en aquells moments, no?, i a mi em va semblar que això ho tenia que dir, però ho vaig dir a un nivell general, parlant de tots els presos. Jo he visitat, o sigui, aquí tenim en la demarcació de l'Arquebisbat, hi ha el Mas d'Enric, hi ha la presó, no? En allà tenim un servei religiós. En allà es diu missa cada diumenge. Jo hi he anat, i he celebrat allà. I, per tant, hi he tingut un contacte amb uns determinats presos, amb les seves preocupacions, no? I, per tant, és en aquest sentit que jo ho vaig dir. Com va rebre la notícia que Oriol Junqueras treballaria a l'Arxiu de Poblet? A mi em va semblar normal, em va semblar bé, no tinc res a dir. Si així, doncs, ho va establir i es va arribar, doncs, i el pare Abat ho veia bé, doncs jo no tinc res a dir, tot el contrari. Abans li deia, també li preguntaré per les coses millors d'aquest any, perquè suposo que amb el llistat que vostè deu fer del balanç del primer any, que ha estat el motiu pel qual ha estat convidat en aquesta entrevista, suposo que alguna cosa, no?, perquè anar repassant,
bàsicament problemes, no? Sí. Si busquéssim... Ens hem fixat amb els punts més negatius, amb els punts més dramàtics, fins i tot, podríem dir. Però suposo que també amb el seu llistat hi ha alguna cosa positiva. Coses positives d'aquest any. Que m'he trobat molt bé a Tarragona. Ho començo dient personalment. I que he vist una església que, malgrat tot, les seves defallences, malgrat el que hem passat, malgrat el que ha minvat de gent, no?, o de persones, hi ha un gran actiu. I un actiu que no me'l podia pensar abans de venir. Per tant, això és un aspecte molt positiu i això ho estic, malgrat el confinament, perquè això també ha estat com un parèntesi, no? Allò, no tens possibilitats de fer aquests actes, no tens possibilitat d'anar aquí i allà. M'he quedat reclòs gairebé aquí a Tarragona, no? A la ciutat, en el barri vell, no a la catedral, si m'apura, no? Però malgrat tot he anat detectant fins i tot aquests mesos tot això. Tot això m'ha encoratjat fins i tot a començar a fer uns canvis, una renovació, que hi tinc una gran il·lusió. Hem renovat els consells així de la diòcesi, ara estem amb les delegacions i amb els secretariats, però detecto això, aquestes ganes, doncs, de seguir endavant, aquestes ganes de donar sentit i esperança de molts cristians que a vegades de manera anònima no es veuen o potser, doncs, no apareixen molt en els mitjans, però que estan fent aquest treball de formigueta i que volen seguir endavant en el camí cristià. I això és el que detecto, això és el que palpo. Poder, per mi, això és l'aspecte més positiu. Vostè ara feia referència, suposo, entre altres coses, als nomenaments que, si més no, es van fer públics el mes de maig. Sí, en ple, en ple confinament, vam anar fent com vam poder. Si més no, va arribar una nota de premsa i per tant nosaltres ens vam fer ressò i òbviament l'hem llegida. És el seu equip, no? Em sí, d'alguna manera... Em sembla que ara fa un any, quan estàvem en aquest mateix plató, jo li vaig fer una pregunta i em va dir, en poques paraules em va dir, deixi'm un temps que jo m'he de fer el meu equip, però necessito un temps per conèixer, lògicament, les persones que estaven aquí. No? Ha pogut fer el seu equip? Jo crec que l'estic fent, o sigui, l'hem començat a fer, que podrien haver estat uns altres, no és que sigui el meu equip en detriment d'altres, o sigui, aquí tots sumem, i això els hi he dit, no es tracta ni de pujar ni de baixar, ni de... i perquè jo he triat unes determinades persones, unes altres quedin marginades. Vull insistir molt en aquest punt, i per tant, és un equip, a mi m'ha semblat que podien ser els millors. De fet, també vaig fer una consulta diocesana el mes de febrer, des del mes de febrer, i que va acabar ja en ple confinament, vaig demanar doncs, una mica prendre el pols i que els mossens i els laics que tenen càrrecs pastorals em responguessin una sèrie de qüestions. Vaig tenir prop de 200 respostes escrites, algunes d'elles de 10 folis, o sigui, perquè vegi que vaig tenir feina, o sigui, em va anar bé el confinament per poder llegir tot això. Jo crec que també m'ha ajudat a anar prenent el pols de tot plegat i crec, no en sé més, crec que aquest pot ser un bon equip, que ara l'anem implementant a través de delegacions, secretariats, que això encara no ha sortit. Un equilibri, si ho he interpretat bé, si no em corregeix, un equilibri amb gent que ja formava part de l'equip del seu antecessor i ha incorporat gent jove. Gent jove, intento incorporar gent jove i ara en les delegacions, i també en les delegacions i secretariats que ara sortiran, intento en la mesura del possible que siguin laics i laiques. O sigui, si puc optar per un mossèn o un laic, gairebé trio un laic per les delegacions o secretariats, perquè m'interessa, doncs, que els laics i laiques de l'Església de Tarragona tinguin un paper més important i que tinguin un protagonisme més important. Maldo per això, després s'aconsegueix el que s'aconsegueix, però almenys aquesta és la meva intenció. Una de les figures que ha incorporat amb aquests nomenaments és el portaveu de l'Arquebisbat, no?
Això no estàvem massa acostumats nosaltres, que és el mossèn de Montblanc, és un dels joves que suposo que ha volgut incorporar. És un dels joves, no? Perquè a mi em sembla que de cara a qualsevol tema, de cara gairebé podríem dir si convé setmanalment, no? Si s'ha de presentar una notícia que hi hagi una cara visible, una cara amable. Si no, qui hi ha al darrere? Gairebé només queda l'arcabisbe o el vicari general, podríem dir. Per tant, la figura d'un portaveu a mi em semblava necessària, que podia doncs, aglutinar els diversos sentiments i també les notícies que hi pugui haver doncs, al llarg dels dies. No? A vegades hi pot haver una qüestió més important, a vegades una qüestió més secundària, però un portaveu de l'arcabisbat em semblava quelcom necessari. I em sembla que, vaja, no sé, jo no estic satisfet, no, em sembla que ha estat un encert. Va faltar comunicació. Quan vostè va arribar, hem de recordar que hi havia alguna denúncia relacionada amb algun mossèn, per casos que tots coneixem. Ha influït una mica això amb el sentit de dir potser va faltar comunicació llavors o no es va comunicar bé? Bé, ara jo no vull entrar en un judici d'etapes precedents. A nivell general, potser a l'Església ens ha mancat transparència, i això ja ho vaig dir l'any passat. Intentaré que hi hagi la transparència necessària per tal de presentar i davant un determinat tema o un determinat problema, doncs, dir les coses clares. Intento això i certament fruit d'aquesta idea, no, que us estic dient, ha estat la creació d'aquest portaveu de l'arcabisbat. Hem de millorar, l'Església ha d'anar millorant en aquest punt. Potser una de les matèries o de les assignatures pendents ha estat a vegades aquesta poca transparència amb els fets o amb els problemes, amb les coses, no? També a vegades t'has trobat per part de determinats mitjans com un cert acarnissament, podríem dir, no? Però bé, aquesta és la realitat, no? I després l'hem d'assumir. I el que hem d'intentar és fer la proposta positiva. Nosaltres tenim quelcom a dir, nosaltres tenim quelcom a portar a la nostra societat. Doncs aportem-ho tal com som, amb transparència i amb claredat. Punto. Això és el que intento, el que intentem amb el nou equip. En aquest tema que ara feia en referència, llegiré textualment la nota que vostès van publicar, diu cap prova delictiva que canònicament els incrimini penalment. Per al tema d'aquests mossèns. D'aquests dos mossèns denunciats pels fets... Sí. Això és aquest tema concret dels mossèns, correcte, en parleu. Diu cap prova delictiva que canònicament els incrimini penalment. Això exactament què vol dir? Cap prova delictiva canònica, que canònicament. Sí, que no hi ha unes proves delictives que puguem dir, mira, aquest mossèn l'hem de treure del ministeri, per exemple. Això no hem trobat proves fefaents que poguéssim dir, mira, aquest mossèn l'hem de tenir ja retirat o li hem de fer un expedient de dir, mira, tu deixes de ser mossèn, no? O sigui, un expedient que en podríem dir des del punt de vista intern, un expedient de secularització. Per tant, això no hi és. Després, per aquests expedients, quan jo vaig arribar, i em sembla que ho vaig dir quan vaig arribar aquí, perquè em vau fer la mateixa... Va coincidir llavors. O sigui, em vau fer gairebé la mateixa pregunta, de dir què pensa fer vostè. Doncs jo què he fet durant aquest any? Li faig referència perquè això també és nou, ha coincidit també ara. Sí. Què vaig fer? Vaig tornar a repassar tot el que hi havia i tornar a investigar per si hi havia quelcom. Quelcom que fos greu, que fos important, que fos una prova delictiva. Per això ho hem dit d'aquesta manera. Això no ha estat així. Després, per seguretat, com que ja personalment hi vaig tenir un especial interès, això sempre ho he dit a la premsa quan se m'ha demanat, o als mitjans, no? Quan se m'ha demanat. Després que, per tant, no vam trobar res, o sigui, per mitjà de tota la investigació que s'ha fet. Vam agafar aquest expedient de cada mossèn i el vam portar a la Fiscalia. I vam dir, mira, si vostès
troben quelcom, si vostès en saben més, o coses que potser nosaltres no hem descobert. O sigui, aquí també és important la investigació civil o el que pugui dir civilment, doncs, la Fiscalia. I per tant, nosaltres, quan jo vaig acabar, quan tot el procediment, no? Doncs, què vam determinar? Doncs portar els expedients a la Fiscalia. I ja està. I això és... Hi ha resposta a la Fiscalia o no? No, no hi ha resposta. No. O sigui, i per tant, doncs, això és tot. Per tant, nosaltres què teníem que fer? Vam passar 4 mesos més. Doncs, per això, dies passats, vàrem fer la... Deu fer 10 dies, no?, o una cosa així. Doncs vàrem fer aquesta nota que també implementàvem... O sigui, un altre tema que m'interessava personalment. Implementàvem una comissió per la prevenció d'abusos o de possibles abusos. O sigui, ara la tenim implementada amb tècnics, amb especialistes, i ara ja hem establert el protocol a seguir també. O sigui, d'aquesta manera o d'alguna manera podem dir que estem més preparats si en un futur hi pot haver algun problema. Esperem que no, eh? Vostè deia abans, segurament que a nivell d'església, no a nivell de l'església de Tarragona, ens ha faltat comunicació, fèiem referència a aquest tipus de temes i segurament que n'hi haurien uns altres. Això s'han destapat molts casos, estic parlant de l'església en general en aquests moments, ha fet molt de mal, no, l'església? Certament, tema. I això em dol molt, ha fet molt mal a l'església. I després què ha fet? Que no es veiés tot el treball ingent de la majoria dels cristians, de tots els homes i dones cristians de bona voluntat que dia rere dia s'entreguen a mans plenes. El treball d'evangelització, el treball de la caritat, el treball dels missioners i missioneres, gent amb la, que porten la joia de l'Evangeli al fons del cor, i que intenten donar i donar-se mans plenes aquí a casa nostra on s'avulla que sigui, perquè també aquesta dimensió missionera tenim tarragonins escampats arreu del món que anuncien l'Evangeli. O sigui, això ha quedat com ofuscat, com si l'Església només tingués aquest problema, no? O sigui, això ha fet molt de mal, no? Ha fet molt de mal, certament. I com es pot erradicar aquestes conductes? Bé, erradicar aquestes... Algunes estan provades, per tant, sí. És clar que existeix el problema. Sí, sí, hi ha un problema, però és un problema de tota la societat, també. Ara jo no, però dient això no tiro pilotes fora. Tenim, o sigui, a dins l'Església hi ha aquest problema. I, com ha dit el Papa Francesc, l'hem de carar amb tota la força i amb tota la contundència. D'aquí els protocols que aquests últims temps s'han anat establint. I per això aquí a l'Església de Tarragona també han volgut establir aquest protocol. I per tant, perquè jo crec que ara estem més preparats, si esperem que no, Déu vulgui que no, però si ens poguéssim trobar amb un problema nou. I crec que l'hem de carar amb transparència, amb claredat i amb contundència, sempre doncs amb la presumpció d'innocència, salvant la presumpció d'innocència si els fets no són provats, això sí, perquè també per la llei del pèndol també hi ha el perill de passar a l'altre extrem. I en els casos que m'heu fet referència abans, pot ser algun mitjà, quan jo encara no era aquí, el mes de febrer de l'any passat, perquè jo vaig arribar al juny, però el mes de febrer de l'any passat, pot ser hi va haver algun mitjà que es va passar. Perquè la percepció que jo en tenia quan vaig rebre la notícia, no tenia ni idea que havia de venir a l'Església de Tarragona, la percepció que jo en tenia, escoltant els mitjans, és que aquí em trobaria amb uns temes gravíssims. I no ha estat així. Per tant, aquí també hem de fer un examen de consciència tots plegats. He de dir, de trobar el just mitjà, d'informar adequadament, de dir les coses com són, amb contundència, amb claredat, amb transparència, però també amb justícia, per uns i pels altres.
O sigui, ho veig així, ho veig així, no en sé més. Sí, bisbe, volíem tractar altres temes amb vostè, però al final se'ns està acabant el temps. Ho farem molt ràpidament. Problemes per conservar el patrimoni. Ho dic perquè sí. Nosaltres hem parlat darrerament de dues esglésies, per exemple, Constantí, en el que es va enfonsar el sostre, com vostè sap, hi ha també una església de l'Espluga. En aquests moments suposo que encara això és molt més complicat, no? La conservació d'un patrimoni que el seu és molt gran, clar. Sí, perquè o sigui, aquí la immensa majoria de les esglésies o de temples o d'edificis destinats al culte, aquí a l'església de Tarragona són béns d'interès local o béns d'interès, o sigui, nacional, no? Vecils o vecins, que diuen, no? També aquesta terminologia l'he anat aprenent últimament, no? I per tant, certament que és molt complicat. Ara aquí hem de fer un treball, o sigui, jo crec que hem de fer un treball cada vegada més conjunt amb les entitats civils, amb el govern, amb el Departament de Cultura, i hem d'anar trobant les solucions més adients. En relació a l'església de Constantí, sé que encara fa 8 o 10 dies els responsables del bisbat es van trobar amb l'Ajuntament per mirar de maldar i de solucionar aquest problema, que no es tracta simplement en l'església de Constantí de mirar anar allà i tapar la coberta que es va enfondrar, sinó també hi ha tot un tema del subsol que cal estabilitzar, i això el fa complex el problema, perquè si fos tapar ja estaria tapat. Després, l'altra església que me parlàveu, de Savallà del Comtat, que es va enfondrar... No parlava d'aquesta, però sí. En tot cas parlava de l'Espluga de Francolí. Però és una... Ah, de l'Espluga. Sí. L'Espluga és una... Sí, és aquella església que ara no serveix, que en diuen l'Església Nova, però es va... Correcte. Sí. Allà també s'està amb negociacions amb l'Ajuntament per tal que aquella església, d'alguna manera, doncs, a la llarga serveixi gairebé exclusivament o exclusivament per activitats socials, perquè la parròquia ja té l'altra església, que és l'església històrica. N'hi ha dues, una davant de l'altra, curiosament. És molt curiós, la realitat. Per tant, s'està treballant també molt positivament amb l'Ajuntament per trobar una solució. És que em pensava el dia, això em pensava que parlàveu de la que havia caigut. Perquè són les que hem parlat a nivell... Sí, de Savallà del Comtat també s'ha posat fil a l'agulla, també molt positivament. Aquesta església va caure una part de la volta, precisament aquella setmana de les inundacions. De les inundacions dels aiguats. Arquebisbe, ara sí, hem de tancar aquesta conversa que hem plantejat. Ho deia al llarg de la pròpia conversa, volíem portar-lo una altra vegada en aquest plató un any després, un any que ha estat molt complicat per moltes raons, les hem estat repassant al llarg d'aquesta entrevista i per tant aquest era el motiu. Gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies també per tot el que feu. Gràcies. I gràcies també a tots vostès per seguir-nos en aquesta entrevista, com deia ara, l'han plantejat a un any, perquè va prendre possessió oficialment, ho dèiem al principi tot just, el 8 de juny, estem al juny del 2020, en Joan Planelles. Gràcies per la seva atenció i fins la propera.